crec que és molt important donar una visió a l'alumnat que no només existeix aquesta economia que ens diuen per les xarxes socials o que només són els diners. Vivim en una societat molt individualista, molt egoista, que els xicuelos com a valor primordial tot està en guanyar diners, el qual és important, però que els diners no són tot. O sigui, que ja que més necessitem una visió més global i que nosaltres a soles, però no som ningú. És molt important, sobretot en el tema dels valors. A l'educació és molt important que introduïm aquest sentiment, aquesta consciència que tots estem en el mateix carro, que tots hem de participar, col·laborar per a treballar per la societat i el bé comú. Això n'hi ha que traslladar-ho al dia a dia, a l'economia, a l'organització de la societat. Un poble educat és un poble que se pot enfrontar millor als reptes que li vinguin per davant. Tots els sistemes totalitaris el primer que volen fer-se és carregar-se l'educació. Si aconseguim que des de molt menudets assumim conceptes com propis, serà molt més fàcil que després en la seva vida adulta els apliquen i milloren la societat. L'alumnat només té una oportunitat de vegades d'escoltar aquestes coses i és en els centres educatius. I segur que en alguna personeta n'hi ha una llavor que després pugui continuar. Pleguem al món laboral o com a treballador o com a empresaris, ho puguem portar a terme.